Bon dia, doncs, es tracta, segons el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Jesús Maria Barrientos, d'una decisió que cerca, i això són paraules textuals, extremar la seguretat d'aquest edifici, així com també garantir el normal i ple funcionament. Això davant la possibilitat que el president Carles Puigdemont declari la independència just demà dimarts. I és que si això es produís, entraria en vigor la llei de transitorietat, una llei que, tot i que suspesa pel Tribunal Constitucional, preveu el desenvolupament d'un nou poder judicial al marge de la Constitució i també la creació d'una nova cúpula judicial. Segons expliquen des del TSJC, aquesta decisió permetrà preservar de manera més eficaç la legalitat constitucional. Aquesta ordre entra en vigor avui mateix. Fa una estona hem pogut veure agents de la Policia Nacional que accedien a l'interior d'aquest edifici, també Mossos d'Esquadra, que són els que fins ara en tenien la competència exclusiva. Aquesta ordre de Jesús Maria Barrientos fixa que la vigilància, volíem dir, serà compartida, però el comandament el portarà la Policia Nacional. Moviments judicials, com dèiem, a 27 hores de poder escoltar les paraules de Carles Puigdemont, i també continuen els econòmics. Els darrers dies vos hem explicat com empreses com CaixaBank, també Banc Sabadell i també Aigües de Barcelona decidien traslladar la seva seu social fora de Catalunya. Avui són d'altres que ho valoren. Avui hora baixa, per exemple, la immobiliària Colonial, i també el grup d'infraestructures Abertis reunirà els seus consells d'administració de manera extraordinària per prendre una decisió al respecte. Tres noves grans empreses, Abertis, Cellnex i Colonial, decideixen avui si marxen de Catalunya davant una possible declaració d'independència. L'empresa Abertis, el gegant de les autopistes espanyoles, decidirà avui a la tarda en un consell d'administració si instal·la la seva seu social fora de Catalunya. El seu vicepresident i conseller delegat és el mallorquí Francisco Reynés. També durant aquest dilluns, Cellnex, l'accionista majoritari del qual és Abertis, ha de decidir si surt o no de Catalunya. Aquestes dues empreses analitzen aquesta opció després que dissabte el principal accionista d'Abertis, Criteria Caixa, va anunciar que trasllada temporalment la seva seu a Palma, juntament amb la Fundació Bancària La Caixa, mentre es mantengui la situació a Catalunya. També decidirà si parteix de Catalunya la immobiliària Colonial en un consell extraordinari que se celebrarà aquesta tarda. Aquestes companyies podrien seguir les mateixes passes d'altres grans empreses catalanes que en els darrers dies han decidit instal·lar-se fora del territori català, com per exemple CaixaBank, el Banc Sabadell, Gas Natural i la matriu d'Aigües de Barcelona. La majoria d'aquestes empreses que cotitzen a l'IBEX 35 han obert avui enguanys a la borsa. I mentrestant, totes les mirades se situen demà al Parlament de Catalunya i a la compareixença de Carles Puigdemont, que podria declarar la independència. Avui el conseller d'Exterior, Raül Romeva, a la Ràdio Televisió Pública Belga, ha dit que no hi ha alternativa a declarar la independència.